L'Ajuntament de Montblanc denuncia que els nanos centenaris estan segrestats. Es tracta de 8 nanos que van ballar fins l'any 1981 i que ara feia anys que presentaven un important estat de degradació. De fet, fa més de 40 anys que els nanos que ballen a la plaça Major per festes són una rèplica dels centenaris. Al març de l'any passat, l'Ajuntament, després d'un estudi del Centre de Restauració de Catalunya del 2021, va decidir contractar el taller a Vall de Reus per restaurar-los. 4 mesos després, ja amb el nou govern a l'Ajuntament, es va demanar a l'empresa que tornés als nanos, ja que asseguren encara no s'havien iniciat els treballs i, per tant, no es podia justificar la subvenció de la Diputació de Tarragona. I aquí comença el periple. Segons l'Ajuntament, després de diversos intents, el darrer, el passat 13 de juny, el taller s'ha negat a tornar als nanos al·legant que sí que havia començat els treballs. Ara s'ha sol·licitat autorització judicial per poder entrar al taller i recuperar les imatges festives. El govern no entén com l'empresa ha arribat fins a aquesta situació. Ha sigut un segrest en tota regla. De fet, tant jo personalment com el secretari, com més personal de l'Ajuntament, ens vam personar el dia que havíem citat per Burofax per anar a recollir els nanos de Montblanc en el taller Vall a Reus. No ens van ni obrir la porta, vam fer diverses trucades, no ens van contestar. Ens vam quedar sense els nanos, vam tornar amb la furgoneta buida i per tant doncs, ara per la via judicial esperem doncs, que es pugui resoldre, perquè no entenem en cap moment com s'ha fet tot això i quin interès hi troba en fer tot això, perquè al final... Però és que és greu, perquè són els nanos centenaris de Montblanc. No? Des de l'Associació de Gegants i Nanos de Montblanc es mostren preocupats perquè els nanos no siguin a Montblanc per celebrar l'acte dels 160 anys previst per l'1 de setembre, així com formar part de l'exposició commemorativa que s'està preparant. També pateixen per si s'ha fet una restauració inadequada. L'informe que van fer l'any 2021 el Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, i ho llegeixo textualment, descarta qualsevol intervenció de conservació i restauració que vagi més enllà de l'estabilització dels materials constituents de la peça. Per tant, clar, depèn del que hi hagi fet, doncs després posarem les oportunes denúncies amb ell i l'antic equip de govern que va ser qui li va fer encarregar. TAC12 s'ha posat en contacte amb el taller a Vall, però han declinat fer declaracions per recomanació del seu advocat.